Les energies renovables són naturals, per exemple el sol, que ens dona energia, i les no renovables són com el carbó, el, el petroli. Són alguns dels conceptes que els alumnes de l'escola en Xaneta estan aprenent durant la Setmana de l'Energia. Des de l'Ajuntament estem en contacte amb les escoles eh, per veure quines necessitats tenen i acompanyar-les i poder sumar recursos per desenvolupar totes aquestes activitats, com ara aquí a l'Escola Enxaneta, que estem fent la Setmana de l'Energia. Els objectius principals de les activitats era conèixer no?, l'energia, d'on provenia, fons d'energia, formes d'energia, però l'objectiu prioritari de l'escola, treballant conjuntament amb l'Euronet 50x50, era fomentar l'estalvi. I amb el dia d'avui el que estem aconseguint és que tant les famílies se n'assabentin de la importància de l'estalvi energètic, relacionant amb les activitats que fan a l'escola els alumnes. No? La majoria dels tallers han estat organitzats per mestres de l'escola i, a més dels nens i nenes, també hi han pogut participar les seves famílies. M'agrada molt aquesta activitat, més que res per la il·lusió que els hi fa a ells, que nosaltres estiguem aquí passant un dia amb ells a l'escola. El que més m'agrada és que pues, fem gincanes amb els pares. A mi m'agrada perquè Aprends moltes coses a l'ensenyar-te això, no només l'energia, sinó perquè hem d'estalviar. Hem après moltes coses sobre l'energia i el calentament global. La Setmana de l'Energia també ha arribat a les classes dels més petits en forma de jocs d'aprenentatge.